Els serveis de la Creu Roja no s'aturen i, tot i només ser 15 voluntaris a la capital del Baix Camp, l'entitat segueix atenent a les persones més vulnerables. De fet, a causa del confinament, la Creu Roja de Reus ha activat el servei de transport de medicaments a aquells malalts que, per ser un perfil de risc davant el coronavirus, no poden desplaçar-se fins a la farmàcia de l'hospital per comprar la seva medicació. De moment, ja han atès a una quarantena de malalts. Quan ens arriba una demanda d'aquest tipus, ja sigui per part de la farmàcia de l'hospital o per part del mateix usuari, el que fem és contactar amb el pacient per tal que ens faci arribar la recepta. Anem a la farmàcia de l'hospital a buscar el medicament i li portem al domicili de l'usuari o usuària. Aquest servei l'estem fent a tota l'àrea d'influència de l'Hospital Sant Joan de Reus i a les comarques veïnes. Pel que fa a la distribució d'aliments a famílies en situació de vulnerabilitat econòmica, l'entitat ha doblat el nombre de comandes. Si abans normalment repartien aliments a una quinzena de famílies, ara durant aquesta setmana ja han hagut de repartir menjar a 40 famílies, un fet que des de la Creu Roja creuen que un cop s'acabi el confinament, la situació s'agreujarà. A l'oficina local de Reus, en les dues últimes setmanes, hem doblat el nombre d'entregues d'aliments de les que fem habitualment degut a aquesta allau de demandes. Creiem que aquesta necessitat pot anar en augment, degut a la situació de vulnerabilitat en la que ens trobem moltes famílies i agreujat per la situació actual provocada pel Covid-19. Des que es va iniciar el confinament, la Creu Roja ja ha trucat a 400 famílies de la capital del Baix Camp en situació de vulnerabilitat per conèixer el seu estat. En total, han fet més de 4.000 trucades a persones de la província.